Jo he de reconèixer que l'únic lloc on em poso més nerviós quan vinc a parlar és aquí amb els companys del programa Compartint, i segurament perquè aquests nervis són proporcionals a la gran quantitat de sapiència i de coneixement que hi ha entre les persones que avui aquí a l'audiència. He volgut, de fet, això és una mica de provocació, això és una placa d'en Lucian Neu Sèneca, que parlava de l'errare humanum est, no? I aquest verbi és d'ells, ja us imagineu qui és, i no és res més que intentar parlar de la col·laboració des d'un punt de vista de normalitat, el que sempre s'ha fet. Em serviré per això una mica per fugir de tot aquest guirigall conceptual de sigles, d'atacs, de conceptes, i que ens poden portar a un estat, o almenys a mi m'hi porta, d'ansietat contínua per voler atensar-te i aconseguir conèixer allò que tot canvia tan ràpidament i et genera aquest malestar. No? I una mica la proposta que us faig és començar cada diapositiva amb una cita d'un clàssic. De fet, els pensadors clàssics ens poden ensenyar com viure d'una manera més tranquil·la, més honesta, segurament més lligada a uns valors que ens poden contrarrestar la tendència actual d'aquesta marxa forçada cap a la possessió material. No? I una mica els clàssics, les paraules dels clàssics ens queden per escrit, com diu Albert Bagolan, no? I en canvi les paraules no escrites se'n van. De fet, Plató, tant Plató com Sèneca ja ens parlaven de la saviesa compartida, i Plató ho feia en el sentit de demanar que tothom intentessin ser tan savis com poguessin. I Sèneca ho acabava de replar dient que la saviesa s'havia de gaudir compartint-la amb els altres. Són dues frases que personalment m'han il·lustrat molt. I que nun, ara i aquí, quin és l'estat actual d'evolució d'internet? Internet actualment evoluciona cap a formes molt dinàmiques, cap a les xarxes, i una mica a mi em servia molt també un altre aforisme llatí, una altra expressió, que és l'omnia mutantur, o totes les coses canvien, que venia del plantejament d'Heràclit, del filòsof grec Heràclit, de la realitat canviant. No? Tot canvia i tot flueix i res no és permanent. Això és molt important perquè les organitzacions ho han de tenir gairebé en el llibre de capçalera, tenir-ho molt present. Tant és així que fixeu-vos que no estem amb les xarxes, ja s'ha dit, no estem descobrint cap cosa nova. No? De fet, la persona en si continua sent una única persona. El que canvien són que cada vegada segurament tenim més contextos on actuar, oi? Si hi ha la vida presencial, doncs un pot tenir el seu àmbit familiar, doncs la feina, el seu entorn d'amics, tot un seguit de cercles on cadascú ho manifesta, doncs tenim la confiança en un seguit de persones, i això amb la xarxa el que fem és traslladar-ho a una eina que multiplica exponencialment. I en aquest dibuix m'ha agradat molt pel Dinos, però també per Google Plus, perquè al meu entendre, segurament m'equivocaré a la millor, però jo la deixo anar. Google Plus de moment aconsegueix o aconseguirà el que no han aconseguit cap altra plataforma de xarxes socials, que és recollir aquesta diferent contextualització, aquests diferents cercles on interaccionem les persones d'una manera molt ben definida, al meu entendre. D'acord? Això entroncaria, pels que sou enteres en la matèria, amb les teories de Lev Vygotsky, no? Que una mica quan parla de la bastida del coneixement, de l'andamio, amb aquest seguit de capes on construïm la nostra manera de ser. I això, l'opus amoinus, que és una expressió llatina del món de la literatura, em serveix com l'anella al dit per explicar que, res, una petita referència a les xarxes socials, d'entrada les concebrem com a punt de partida com un lloc ideal per canviar les coses, per innovar, per fer una cosa diferent. L'únic requisit és que ho haurem d'organitzar. Entesos? Haurem de preveure quines eines farem servir i quina estratègia posarem al darrere. Quibi Romano Sum era la frase que feien servir les figures il·lustres de Roma, de la Roma clàssica, per vindicar els seus drets inherents a la seva condició de ciutadans romans. A mi em serveix per recordar-vos que el tema de l'identitat digital és un tema crucial a les xarxes, i lligat amb la identitat digital
la manera com siguem capaços de gestionar la privacitat, la nostra presència i salvaguardar la privacitat en aquestes xarxes. D'acord? Sí, aquí volia comentar que segurament no hem acabat, o les mesures d'autoregulació que s'han escampat per les xarxes no han sigut suficients per acabar equilibrant aquesta protecció a la intimitat que hem de tenir tothom sense malmetre l'enorme potencial innovador que faciliten les xarxes o l'enorme capacitat de generació de negoci. Segurament haurem de treballar moltes mesures en el camp educatiu, en el camp d'organització, en el camp fins i tot regulador, no? que els governs demanin a les plataformes de xarxes socials que activin per defecte tot un altre tipus de privacitat. De fet, ja està passant en alguns estats o en alguns àmbits s'està demanant a determinades plataformes de xarxes socials que són hegemòniques que les configurin d'una altra manera. Mutatis mutandi, canviant el que calgui canviar en el perfil professional dels individus, i en aquest cas dels funcionaris, directament. No? És a dir, si estem d'acord que volem estar en aquesta banda d'aquí, no? Que volem interaccionar amb els altres, que volem multiplicar l'efecte de la relació amb aquests cercles que comentàvem, tot això, serà necessari que introduïm una sèrie de canvis, no? que ho visquem d'una altra manera. A mi se m'acudeixen alguns principis que ja havíem anunciat al seu dia en la introducció de la guia de xarxes socials. Per exemple, quan dèiem allò tan bàsic de quan una persona en horari laboral és a les xarxes socials, doncs ha de ser molt responsable i ha de ser a partir d'una sèrie de raons, no? O per mostrar un servei, per prestar-lo, per millorar-lo, per gestionar-lo. Oi? I també un altre principi molt bàsic, que és tots els comptes personals a les xarxes socials, millor que els obrim a partir de comptes de correu genèrics o personals. Després hi haurà totes unes altres recomanacions que ens ho compensaran, aquests principis tan bàsics, no? Com podíem parlar molta estona, però que qualsevol persona que treballi en una organització i que és a les xarxes, que sigui perfectament lliure de manifestar aquesta condició a les xarxes, no? Soc funcionari de tal departament i soc a les xarxes fent tal cosa. És a dir, molta més transparència que procurem no malmetre el prestigi o la reputació digital que puguin tenir les institucions, que siguem molt responsables i honestos amb aquests principis que dèiem des del començament. Tanmateix, hi ha un marc legal que és el que és, encara que aquí hagués mostrat el Liber Iudiciorum, que és un llibre molt maco, però I nosaltres també en aquest treball una mica el que fèiem referència als reptes legals que hauríem de tenir, que resumien en tres blocs. El primer, com us he dit abans, és la capacitat de gestionar la privacitat de les persones a les xarxes socials. El segon, molt bàsic també, és advocar per una propietat intel·lectual més actual i més flexible. I el tercer, que també us en parlaré ara, és concebre l'obertura de dades, l'open data, com un actiu econòmic i social de primer ordre. Tanmateix, durà l'ex ser l'ex. La llei és la llei. Per tant, també haurem de demanar que pertoqui canviar una sèrie de coses perquè sigui possible. Verbatim, a més a més d'una marca coneguda de repositoris d'emmagatzematge digital, en llatí vol dir paraula a paraula, respectant la literalitat del text. I ens serveix molt bé per explicar com ens hauríem d'aprendre a comunicar-nos a les xarxes, no? I bàsicament canvien els criteris, les pautes i també és important de tenir-les en compte, no? Perquè és clar, de vegades quan som fins i tot de manera oficial presents a les xarxes socials, oblidem allò de que un missatge transmès per les xarxes, la finalitat que té, l'impacte que hauria de tenir és per ser reenviat o per ser socialitzat al màxim, no? I de vegades ens pensem, ens perdem en mil formes i oblidem que allò, l'eficàcia segurament està relacionada amb la rapidesa i no pas amb la qualitat i amb la lentitud, que és un altre ordre, que també és important, però aquí no tant. I el missatge, per tant, ha de ser impactant, respectant allò que dèiem abans, ha de seduir, ha d'atraure i sobretot ha d'estar contextualitzat.
Ara us faria la típica pregunta: quants de vosaltres no heu tingut mai problemes amb la contextualització dels vostres missatges, no? Des d'un correu electrònic fins a una comunicació al Facebook, i segurament tothom hi ha tingut més d'una vegada. Per aspera a l'astre és també una expressió de Sèneca que normalment surten amb heràldic, amb els escuts, i aquí volia dir que tot això que comencem a deixar entreveure, aquesta mena de coneixement compartit, és un procés de formació i de gestió certament difícil i que d'entrada el primer que exigeix és una gran capacitat d'esforç. I vosaltres, la gent que el compartim, sou els primers que ho sabeu. Això exigeix esforç i rigor. Llavors, se'l pot anomenar de moltes maneres, aquesta mena de sapiència conjunta que anem elaborant amb aquesta nova manera de fer. Hi ha hagut gent com en Sorovietzky que li ha dit saviesa de les multituds, el Pierre Lévy en va parlar d'intel·ligència col·lectiva. Tot això ha estat una mica contraatacat per altres experts molt interessants, perquè consideren que a vegades li donem una mena d'àurea gairebé religiosa al voltant d'aquests conceptes, i pretenem trobar-hi coses que potser no trobem en el nostre món físic i que estan relacionades amb un altre tipus de mancances. I segurament, per exemple, hi ha alguna persona molt crítica com en Nicolas Carr, que fa crítiques, jo crec que moltes vegades, molta raó, quan diu, per exemple, el coneixement que genera les multituds, de moment veiem que molt sovint està sotmès a la mateixa explotació que estava sotmès al coneixement que generava en el món físic, no? I que se'n beneficien pocs grups econòmics, que per tant això serà una assignatura pendent. Parlo a grosso modo, que parlem de llatinisme, a grosso modo, d'acord? Nosaltres preferim anomenar-ne coneixement col·lectiu. Coneixement col·lectiu. Deixem bastant més les pretensions aquestes, no? Hi ha altres detractors que parlen i diuen no, és que el coneixement o la informació via internet l'hem d'associar moltes vegades a un coneixement erroni, no comprovat. Jo personalment crec que aquestes persones no entenen ben bé el fenomen d'internet o de les xarxes, perquè quan tu busques una cosa a internet no estàs buscant aquella informació, estàs buscant aquella informació i aquella quantitat d'informacions associades a aquella informació, des de les fonts fins a les persones, recomanacions, opinions, que poden conformar una mena de filtratge social que ens garanteixen aquesta qualitat del coneixement, d'acord? I això nosaltres, els que treballem en el món d'internet, sabem que el classifiquem de maneres que en el món físic era impensable. Fem servir una cosa que se'n diu metadades, que ens permet, que triant una metadada, ens permet això, no? Ens permet organitzar el coneixement de tal manera que no té res a veure amb el món físic. Si jo entro en una botiga virtual de Mango, o la que sigui, i dic que faig la talla 42, de pantalons o del que sigui, puc triar, a partir d'aquesta talla se'm poden mostrar tots els models que necessito, i cap més. Si a mi em comencen a ensenyar coses que pertanyen a altres talles o a un article que no estic interessat, agafo i tanco la finestra i me'n vaig. Però al revés, si intentem traslladar aquesta filosofia al món físic i comencem a treure coses de la calle 42, a qui ens faran fora seran nosaltres, no? Agafaran i d'això. És una mica, és la gran contraposició, no? Quid pro quo, una cosa a canvi de l'altra. De moment ens anem acostant a l'objectiu final i ens adonem que, sobretot aquesta evolució d'internet que en diem les xarxes socials, és un marc idoni per generar valor entre persones, ja les teníem abans, grups, i afegiu un tercer element importantíssim, i dades, d'acord? Això, fins ara, hem fet moltes aproximacions, i de fet no és el cas del compartim, però hi ha organitzacions en què fan veure que els professionals participen per generar aquest coneixement, no? De manera molt compartimentada, i de tant en tant, mira, anirem a millorar les condicions i les funcionalitats d'aquest servei, no? I es fa una cosa expressa, que no hi estic en contra, però que és diferent. Un comitè de millora, un grup de tal, un grup de qual, o bé s'ofereix una aplicació i es diu podeu posar aquí una idea que sigui el màxim d'innovadora. Però tot això és un bolet. No està lligat ni a l'ADN ni a l'operativa de l'organització. Per tant, difícilment serà el mateix del que estem parlant aquí. I també a la vegada, en el camp on treballo, l'atenció ciutadana ha estat fins ara lligada a processos individuals. Imagineu-vos com de car deu ser això.
una persona a nivell individual s'adreça a fer una consulta que sovint la podríem replicar milers de vegades perquè és la mateixa. D'acord? I aquella resposta que podria rebre de l'administració que fos contextualitzadament social es torna a donar individualment. Això té un cost i hem de començar a ser capaços de dir-ho i de demostrar-ho. No es pot actuar així. Si tu respons, això és el que ens vam plantejar tirant endavant el compte de Twitter, el perfil de Twitter del 012. Hi ha moltes consultes, poden ser respostes de manera pública i la gent ens en beneficiem. I moltes més coses, però bàsicament això. De fet, segurament els sistemes organitzatius actuals no ens acaben de satisfer. Aquest és el gran problema, hem de començar a reconèixer-ho i no passa res. Ni mercats ni institucions. Estem parlant d'una cosa diferent en el qual doncs, les persones, la participació de les persones, hem dit ben planejada i amb una estratègia conseqüent, pot arribar a participar fins i tot en les polítiques de productes o de serveis o els que calguin. Aquí he posat tres exemples molt clars, no? The Project és una organització de professionals que s'agrupen de manera flexible per afrontar grans projectes sense cap estructura empresarial a darrere. Compartim, per mi l'exemple de sempre i el bo, serveix com professionals mitjançant un procés deliberatiu i intel·ligent afegiu valor als serveis que esteu gestionant i prestant. I la XIP en un àmbit més meta, més entre administracions, com un conjunt de funcionaris de les administracions decideixen començar a transformar l'administració a partir d'incorporar la lògica de les xarxes a l'estratègia, a l'operativa i a la cultura de l'administració. Vaig acabant, eh? Res pública ens serveix per expressar el que al meu entendre pot significar el súmum de, en aquest moment, n'hi ha molts de súmums, però en aquests moments de la generació de valor per aquestes dinàmiques relacionals de la xarxa. Pensem que internet tendeix cap a un desenvolupament, estic dient des de la primera diapositiva, basat en la col·laboració i en l'obertura i en sistemes oberts. Aleshores, nosaltres, pels que no ho conegueu, el moviment aquest consisteix en defensar que les administracions i totes aquelles entitats que presten serveis públics obrin les seves dades perquè algú, que és la ciutadania i les empreses, se li acudeixin idees brillants, que les tenen molt més brillants que les nostres, per desenvolupar serveis, no tan sols aplicacions informàtiques, que aquí hi ha una mena de reduccionisme perillós, sinó de publicacions del que s'escaigui. D'acord? D'aquí us volia dir una altra cosa. Sí, aquí pot passar, podria passar això, que el límit sempre haurà de ser, sí, perquè això és important dir-ho. Si obrim totes les dades, de moment el límit hauria de ser aquelles que protegeixen l'intimitat de la persona. No sé si n'hi hem de dir protecció de dades, perquè en aquest país està molt connotat la protecció de dades. A mi m'agradaria que fos connotat, però d'una manera més oberta. Però sí que podríem dir-ne que esclar, sí, imagineu-se per una companyia d'assegurances que tingués accés a les dades mèdiques, Francesca, d'una persona doncs, que té leucèmia o té, o que sigui, qualsevol malaltia, o que sigui, i que aquesta, un problema amb el colesterol, no? I que aquestes companyies, a més a més de tenir aquestes dades mèdiques, perquè hi ha una part que s'han fet públiques, doncs les pogués creuar amb dades provenients del seu hàbit de compra, no? Que està comprant al supermercat, perquè això és facilíssim, això està registrat a tot arreu, però no sé què anem a comprar sense res, no? Clar, aquí és el límit, el que ha de ser. En canvi, aquest no és un límit. Una de les conseqüències de l'open data és una política de transparència. Aquí a l'estat espanyol tenim una gran persona i un bon amic, que és en David Cabo, que la seva estada a Anglaterra doncs, se li van encomanar moltes coses. I una que portava de cap també és el que va fer el The Guardian quan els diputats britànics van publicar la seva declaració patrimonial. Ho van publicar, com han fet aquí, amb un PDF, imatges incrustades, tancat. Per tractar allò és molt difícil, has de tornar a recopiar això. El Guardian el que va fer va posar una aplicació
en el portal, en el seu portal, i la gent entrava de manera voluntària i anava repicant les dades, els PDFs, i van tenir tot el sistema per poder fer crides, no? Per veure quin partit tenia el muntant de patrimoni més gran, com... D'això, i aquí el David Cabo ha dit, home, jo no puc fer una aplicació, però farem servir una cosa més senzilla, que és un full de càlcul en el Google Docs. Si us hi voleu apuntar, ara els senadors ja estan tots adoptats i ara s'adopten diputats. D'acord? Adoptar un diputat vol dir traslladar les dades d'un PDF tancat a un full Excel o Google Docs. Primum vivere vende filosofari. Molt fàcil, no? Aquest és un dels més clars, segurament. Tot això està molt bé, però si no hi ha model de negoci no serveix de res. Si no hi ha model de generació de valor no serveix de res. Llavors, una mica, aquí el que pretenia és veure com de les diferents iniciatives, dels diferents models de negoci que hi ha a internet, que podríem resumir molt ràpidament en sistemes de publicitat, subscripció, intermediació, encara que sembli mentida, és un model de negoci potentíssim, i l'últim, la coproducció, el que podríem dir cocreació, o en anglès crowdsourcing. Llavors, que no és res més que portar en el món d'internet el que ja ha fet IKEA en el seu món, no? IKEA ofereix mobles barats perquè transfereix, expulsa del seu sistema productiu doncs, diferents aspectes relacionats amb la producció, trasllat i muntatge dels mobles perquè faci el client mateix, i això vol dir que disminueix el cost. Seríem capaços, ja no em posa en el món de les empreses que dona moltes idees, però podem ser capaços d'imaginar-nos la nostra pròpia IKEA? Podem imaginar com satisfer les necessitats d'una ciutadania a partir de la seva participació i de quina manera rescabalem aquesta participació? I rescabalar, quiere decir, compensar, no? ¿Cómo compensamos la participación ciudadana? Com som capaços d'anticipar-nos i plantejar que hi ha gent que està participant? Fixeu-vos, jo us explico els casos que conec. La política d'obertura de dades de la Generalitat. Moltíssimes persones que estan desenvolupant aplicacions, documents, productes que ja tenen una finalitat social. Tot això no ho ha de fer l'administració i ens l'estem estalviant. Quin premi tenen? Molts dels postos que veiem al bloc de GenCat i en el del Compartim, per exemple, no són redactats per les persones, pels funcionaris. Els redacten persones de fora, per amor a l'art, perquè entenen que exposar en públic el seu coneixement doncs els dona molt beneficis. Però a més, això hauríem de veure com compensar això, no? I perdoneu, ja acabo. Doncs com n'hi ha d'altres, eh? Vam publicar una infografia sobre la presència de les organitzacions de les xarxes socials, l'anàvem a publicar i ens l'havia publicat una empresa. L'únic que vam haver de fer és posar-nos d'acord amb l'empresa i dir, escolta, aquesta frase la millor no s'ajusta a com obrim els comptes de Twitter a la Generalitat, però es va publicar. Exemples, i d'exemples d'aquests n'hi ha moltíssims, però moltíssims. Em sabria greu deixar. Perdó, i aquí us volia preguntar, vosaltres sabeu exactament per què serveix el control F? Quanta gent sap per què serveix? Aixequeu la mà, però molt ràpid. Molt bé. Doncs els que no ho sabeu, a partir de demà no s'us ha d'oblidar mai més, perquè per buscar informació en un navegador web dins d'una pàgina web, o busques a on canal t'activa la finestra de cerca, o fas un control F i t'apareix directament. Amb això vull dir que han d'haver-hi un seguit d'eines que no tenen res a veure amb els programes aquests verticals que fem servir de gestió pressupostària, ni CRMs ni ERPs, sinó que hi ha un conjunt d'eines que farien servir entre el 80 i el 90% del personal públic que tenen a veure amb això, amb la col·laboració, amb treballar d'una altra manera, amb tenir les mateixes fonts d'entrada, amb compartir-les, en agregar i compartir els preferits, etc. etc. Tot això mena cap a un altre model d'organització, basada en xarxa, hem expressat amb dou des, que vol dir et dono perquè em donis, i que conforma aquest nou sistema d'organització. Molt ràpidament, perquè no m'estic anant del temps, no, Francesca? El tema, l'àudio altera en part, és escoltar l'altra part, i per tant ens haurem de plantejar mesurar les xarxes socials internament, en el Compartim s'han fet coses molt interessants, i externament tenir en compte el per què carai les organitzacions han de ser les xarxes, no? I aquí veure, analitzar aquesta presència de les xarxes socials no com un bolet a part, sinó amb una política multicanal, i començar a comparar i fer ràtios d'eficiència entre el canal de les xarxes, entre l'atenció telefònica, què reporten uns, què reporten els altres, etc.
I ara sí, aquesta és l'última, per acabar, per resumint, la idea és que cada vegada som més les persones que estem generant continguts, que estem generant uns continguts per compartir-los amb organitzacions i amb altres persones, amb una voluntat intel·ligent, i que això inevitablement hauria de conduir a un canvi de les organitzacions pel que fa a la seva política de presa de decisions, evidentment, però també als processos com conformen i gesten o conformen els productes i els serveis. I ja està, gràcies per la paciència.